Hola, som el Sergi i la Greta i avui farem l'experiment de l'espelma, l'aigua i el got. Per aquest experiment necessitarem un plat una mica fondo, un encenedor, que ens han deixat els nostres pares i sempre amb la supervisió d'un adult, una espelma més petita que el got, un got amb aigua i colorant per l'aigua, en aquest cas nosaltres no teníem, i un gotet d'aquarel·les. Nosaltres ara tenyirem l'aigua i ho farem de color lila, ja que queda. Ara que ja hem tenyit l'aigua, procedirem a abocar-la al plat. Hem posat un plàstic, una bossa de bessura sobre el plat per no embrutar la taula mentre ho fem. Molt bé, ja ho tenim. Procedim a encendre l'espelma sempre amb la supervisió d'un adult. I la posem al centre del plat. Veureu que flota. En el mateix got d'abans procedim a posar-lo a sobre de l'espelma i observem. L'espelma s'apaga quan el foc consumeix tot l'oxigen que hi havia dins del got i com que no té més oxigen per consumir, s'apaga. L'aigua puja perquè L'aigua puja perquè la pressió de dins ha disminuït, ja que la temperatura ha augmentat. Com que la pressió de fora segueix igual que abans, això empuja l'aigua cap a dins del got fins que s'igualen les dues pressions. I aquest ha sigut el resultat final que ha tingut el nostre experiment i esperem que us hagi agradat molt i que hagueu après.